per la universitat, tenint en compte la seva missió, que vol dir generar coneixement, transmetre'l a través de la docència en els estudiants, però després transferir-ho a la societat. Per tant, la transferència de coneixement és cabdal, està relacionat amb la missió de la universitat, i la transferència de coneixement és el que pot permetre que una societat sigui millor, generi més benestar. Les universitats són el centre on té lloc la major part de la recerca en aquest país. No només perquè dintre dels laboratoris propis de les universitats, sinó perquè la major part dels centres de recerca també estan vinculats a la universitat. I és aquest teixit el que ens permet generar les llavors per després innovar. Els projectes que estem veient avui, per exemple, són 10 projectes vinculats a la UPF. Són molt importants i és molt important que estiguin avui en aquesta fira fent dos tipus d'activitat. Una, donar-se a conèixer, i vol dir donar-se a conèixer a clients, a possibles consumidors, però també donar-se a conèixer per possibles finançadors. Nosaltres el que realment esperem és trobar inversors per poder continuar aportant el producte al mercat. Tenim el model fet, tenim la versió primera feta, tenim tota la investigació feta que s'ha fet gràcies a la universitat, i ara el que esperem són els diners per poder portar el producte al mercat. Publicidad, ¿no? De darnos a conocer, ver que hay otros ecosistemas y que nos conozcan. Y lo segundo es ver si podemos empezar a cerrar algún que otro trato con empresas que hay aquí de healthcare o de ámbito de inteligencia artificial que nosotros creemos que puede ser importante. Fins ara, la Pompeu Fabra està generant molt coneixement. Bona part d'aquest coneixement va parar a revistes de tipus científic. És molt important que hi segueixi arribant, perquè així arriba a la comunitat científica, però també és molt important que aquest coneixement arribi a la societat. I això es fa a través de la transferència de coneixement, i això vol dir càtedres d'empresa, vol dir promoció d'start-ups, spin-offs a partir de la recerca que fem, i això és imprescindible poder-ho fer perquè la Pompeu Fabra compleixi la seva missió, que és aconseguir un país millor i més benestar per la gent. Yo veo muy positiva la colaboración que se hace dentro de UPF para que estén apoyando a los investigadores y los alumnos en este proceso de participar y empezar su jornada en una empresa, porque cuando empiezas desde cero no conoces a nadie y no tienes la estructura. Y esto te da un ambiente y te da mucha más seguridad. Durante el proceso de creación fue muy importante la experiencia del equipo que teníamos previamente en emprendeduría, en este sector biotech, con mi cofundador Mark Weil, y también el papel tanto de la oficina de transferencia de UPF como del Business Shuttle de UPF, que nos han ayudado a darle forma a este proyecto para conseguir un producto que sea viable en el mercado. Y nos han también acompañado en buscar ayudas competitivas para transferencia tecnológica. És molt important per connectar amb el sector empresarial. A nosaltres ens ha ajudat a estar a la residència de tallers de la Pompeu Fabra per connectar amb aquestes empreses que són clau per arribar al mercat que volem. Vam estar incubats a l'espai de la UPF a Barcelona Activa i vam estar mesos desenvolupant l'app i finalment la vam llançar l'octubre del 19 i la vam llançar doncs, amb menys funcionalitats de les que hi ha avui en dia, i llavors vam començar a desenvolupar l'app conforme els usuaris ens feien arribar el seu feedback. Estamos ya en la fase de despliegue del producto en el mercado. Ya llevamos 2 meses y estamos viendo que el mercado está aceptando de buena manera el producto. Realment no hauria sigut possible un projecte com aquest fer-lo només des d'una part estrictament privada. Si haguéssim sigut una start-up petita com som ara mateix, no haguéssim tingut ni els temps ni els diners per fer-ho. I clar, treballant amb la universitat ha permès posar uns recursos i una investigació amb un nivell molt profund que des d'un punt de vista privat no hauria sigut viable.